els estudis, en William va ser molt més famós que m'ho busca ell. No sé més, és que... Sí, és igual. Escolteu, potser aprendré alguna cosa. No cal ser tan pedant. Escolteu i gaudiu un clàssic de la literatura universal de tots els temps. Pensaven que l'amor havia de ser ausent, pràctic i útil, i els altres deien que l'amor havia de ser boig, salvatge i esbojarrat. Els pares de Julieta i els pares de Romeu es trobaven sovint pels carrers de Badalona, anant al mercat o a les festes, i sempre es miraven de reull i només es saludaven tímida i discretament com per educació, i sempre quan hi hagués algú mirant. Ui, no sé, no sé, aquest narrador no m'agrada gaire. Las dos familias estaban peleadas y no había manera de ponerse de acuerdo. Osu, qué poca gracia que tenían. ¿Crees que hi ha massa cabros en aquesta festa? Aquests maleïts, Capuleto, si ens els trobem, juro! Maleïts! No sigueu bèstia, o acabarem a la presó. Qui és aquella noia? No ho sé. Que ha vingut Rosalina? Oblida't d'ella, no t'estima. No, jo em referia a aquella. Bona nit, veieu? No vagi amb desconeguts. No sóc cap desconegut, o més ben dit, hauria de ser de ser-ho. No ets una mica descarat? El meu cor batega molt ràpid. Vols ballar? Ara no hi ha música, no podem. Què et sembla aquesta música? Parles com un personatge de Shakespeare. I tu? Passi. Això també se't passarà. No, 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 no! No et deus per aquí, humillable! No, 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 no! Escolti, miri, i vostè qui és? Ai, mare, serà d'Orange o de Vodafone. Em dic Shakespeare, William Shakespeare, autor de
ai, fill meu, tu entens alguna cosa? Home, mare, està clar, ni una paraula. Ah, paraules, paraules, que són les paraules? Vosaltres sou les paraules, vosaltres sou els meus personatges. Els teus personatges? That's right! Vosaltres existiu perquè jo us escric. Vinga, a riure. Sí, és veritat, això que ha dit vostè, això que he dit perquè vostè ho ha escrit. En efecte. Bé, senyor, sexy. Shakespeare, si no t'importa. Bé, sí, això que diu vostè serà el nom de la meva mare. Oh, i tant, es diu mare de Romeu. Es pren el pèl, ella és la meva mare. Molt bé, guapo, i com es diu? Ostres, és veritat, la meva mare no té nom, jo sempre li dic mare. És veritat, fill, no sé com em dic, senyor Shakespeare, no podria posar-me un nom com ara, Ofèlia. Ofèlia no, que ho tinc reservat per una altra obra. I no sé, Julieta? Salut, salut! The best of the world is the life in camp. The flowers, the power. Ara, ara ja estic millor. En fi, per cert, aneu-vos preparant per la festa. Festa? Quina festa? Música! I like fiesta. Escolteu vosaltres que coneixeu a Shakespeare. Era realment tan bo. O com el rumor això, en realitat Shakespeare
és aquest senyor, en Marlowe. I és clar que sóc jo! Encara no ho sabem! Shakespeare era el tipus molt especial, un barista. Vaja, i també és veritat, que desapareix en Marlowe és quan ja apareix. En qualsevol cas, tant si és com si no, ha estat el millor autor de la literatura i només podem comprar en Cervantes. Bé, vinga, sí. Gràcies per informació. Aquests regals tan cars i tan macos, gràcies! Estem aquí reunits per celebrar un invent de la nostra estimada filla, la vostra amiga, i també la futura esposa de París! És molt bon noi, Julieta, moltes felicitats! Però, sense dubtes, l'emoció fa que no et surtin les paraules. Quina sort que em pareix, és que m'he de fer un moment. I no és un Montesco. Qui és Montesco? No diu paraules a casa meva! Uau, Julieta, París és tan mono. A mi em sembla més aviat un ximpa. Però, Julieta, què dius? Estàs super sorda o què? Comporteu-vos, Julieta, elles no en tenen la culpa. Em dic Romeu, sóc un Montesco i estic enamorat. D'aquí? De tu. Crec que s'hem anat a xupar una miqueta. Això s'està complicant. Algú no es podria fer mal. Una miqueta de sang sempre queda bé. Quan inventin la televisió, ho hauran de tenir en compte. Narrador, surt! Ai, que bé la poca gràcia que té este hombre. Això no està en el guió. Sao cuenta, Shakespeare, esté bien, señoras y señores. Esto se complica. Julieta ama con locura de Camela a Romeo. Romeo ama con locura de Shakira a Julieta. Pero los padres de Julieta, que no son precisamente hippies como los de Romeo, no quieren saber más nada de los Montesco. Y si quieren saber y mucho del pijo de París, y para el colmo de males, se han juntado en la misma sala. Teobaldo, el primito de Chulito de Julieta y Romeo, pinta mal. ¡Sang y acción! ¡Uy! ¡A su pasta ya! ¡Anna, que no buscas tica en la nueva obra! ¡Con una bendice su papá por eso mala te va obra! Mira, París, mira quién arriba. La rata de Romeo. ¡Uy! ¡Qué fácil! ¿Una rata? No, París, no es una rata de verdad. El bicho, te burlas. ¡Es tú, Montesco! ¡Es a mí! ¡Doncs clar que es a tú! ¿Ves alguna altra rata per aquí? No vull baralles! Jo sí. Jo també. És que venen molt. Es pot saber què fas? Que ara faré sopar? No més tenia que l'Urunis. Ets un covard. I tant que ho soc! I cada cop més! I tinc molt a perdre! No et penses defensar? No! Però un moment, Romeu! T'estàs sentant el paper! T'has de parlar ja i matar-lo! Em sap greu, Shakespeare, però no. Has de fer una altra cosa abans. Has d'anar a veure Fran Lorenzo. Shakespeare! Mira que esto rápido pasa que no. ¡Vaya!
que allà hi som tots, a veure si posem una mica d'ordre. Romeu, fes el favor de caure en la preocupació del Teobaldo i el mata civilitzadament tal com està escrit. Mata'l tu, si vols! Jo en tinc ganes, però és que ara em fa mandra. Nois, encara esteu aquí, que no veniu, ho tinc tot preparat. Però un moment, tu qui ets? Jo sóc ningú. Doncs sembles un capellà. Qui? Jo? No, no. Com et dius? Jo, Alberto. Oh, alguna cosa està fallant, ja m'estic cansant d'aquest xuplet de Teobald. Sembla que li farà agafar una pulmonia, una caiguda tonta i embaixada a la vorera. Bé, senyor, i vostè és? Shakespeare William. Bé, doncs encantat. I ara, si no li importa, hem de marxar, que hem de fer alguns encàrrecs. Sí, això sí. No, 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 no! No podem marxar, perquè aquesta és la meva obra i jo sóc el pòsum, tu! Que sí, que molt bé! Però ens veig que ens anirem a casa i tu no podràs fer res per impedir-ho. Tu no ets més que un personatge, no ets real, jo et vaig crear. Anem a notar que aquest senyor voldrà descansar. Ara tothom pensa que... Tothom pensa que has estat tu. Però si he estat aquí. Els pares de Julieta t'estan buscant. Tothom pensa que has estat tu, Romeu. Sí. Serà millor que t'amaguis un temps. Tinc una casa a Girona. Allà ningú no et trobarà. Separar-me de Julieta, que ens acabem de casar ja i parlar-ne. Ja pensaré alguna cosa. Tu no hi pensis ara amb això. No ho diré més. A veure si tindrà
tens raó, Julieta, i aquest país és un babau. Vine, vine cap aquí. Ara, si voleu, us podem deixar-se'ls perquè parlo de les vostres coses de nòvios. Ah, sí, bé. Jo venia a presentar el meu fondol per la mort de Teobald, que sembla ser que va ser el capre de Romeu. Sí, tot que no hi ha testimonis, el meu Romeu ha desaparegut. Si l'agafo jo, aquest Romeu és un perill públic. I si s'apropa Julieta, li podria fer mal. Jo estic cuidant la Julieta. I et protegiré, Julieta. Bé, ho deixem que... Ah! Una escola de nostra! A on? A on? I aquí una Montesca. No recordo l'ús convidat? Jo tampoc. Hem vingut a dir-te que el nostre fill no va matar Teobald. Molt bé, gràcies, jo s'ha sentit. Adéu. Espera, que no ha acabat. També hem vingut a dir-te que el no... que Julieta no estima Paris. Això és veritat. I també, a més, hem vingut a dir-te que el nostre Romeu estima a la vostra Julieta. Això sí que és veritat. Tu què penses que la meva filla? Creus que seria tan idiota enredar-se amb Montesco? Ni de broma! Enredar-se amb Montesco no és idiota, t'ho dic per experiència. Jo crec... Tu calla que ja has parlat teu. A més, aquest Montesco, ui, aquest senyor segur que voldrà marxar. Escolta, tio, com vols que acabi això? Bé o malament? Perquè això té pinta de ser tot un drama de Shakespeare. Feliços? Feliços dius? Això és caríssim! Para! Tu calla que aquí mano jo. I jo. Tu dic que aquí mano jo, tens raó, Montesco. Això podria acabar malament. I tot entendre-nos? Però no fer res. Quina cosa em proposes? No! I aquest qui és? Un conte, mañanas. No! Fes el pacte! This is the tragedy, this is not comedy! Do you understand? Ah, però és anglès. Oh, que cool. No, yes! Julieta finalment se... I es casa con Paris. O mejor dicho, hace ver que se casa con él, pero en realidad se ha tomado un veneno que parezca dormía, muerta, lo que sea. Mientras tanto y a todo eso, Romeo es avisado por sus amigotes de que Julieta la ha palmao y viene corriendo para matarse con ella. ¿Pero qué es eso? ¿Qué diva que toma? ¿Brings morts? Me estoy espantando. ¡Oh, tragedy! ¡Es tragedy! ¿Aquí tomas bot? ¿Se ha pensado que debía ser una bubal tragedia inglesa? Aquí mano yo. Capellà, que li donava un brevatge i es quedava tan adormida que semblava morta. Però si això és el que ha dit el narrador de Shakespeare. Ai, no, això em fa por. Pensem alguna cosa més segura. Ja, però Julieta, no vols amagar-te darrere d'un armari? També has arriscat una mica, no? Arriscat mora. No mora. Crec que ja ho tinc. Violència? No siguis bèstia, res de violència. Li direm la veritat. Li direm que ja estan casats i no podran fer res. Clar, com no ho havien pensat? Perquè això és una obra de teatre. Què? Res. No! Això no pot ser! It's my treasure, it's my food! Però vostè qui l'ha comida? Jo sóc l'Octo. Vostè és un plàstor. Narrador, ràpid! Julieta finalment es va casar amb Paris, ja que Romeu no va poder arribar a temps. Una vegada Renfe li ho va impedir, van ser mort.
Li diré mi prou. Si no s'hi anem tot. Ui, quin supermarron. Amb el cadet de casa de tu pare. Supermarron. Com volen els marrons? Jo és que n'estic d'exàmens. Operen amb mogos de catarates. Covats! Jo hi aniré, Julieta, que amb amics així no fa falta tenir enemics. No, no, no! Esteu disfrutant la meva obra! A tu, Julieta, estava tan enfossat de Cristina. I a tu, ben pare, et volia divertir! Aquest home està molt tocat. Vaja! Ai! Jo sóc l'autor d'aquesta obra. Jo us vaig jugar les meves pròpies mans i no seré qui convertiu la meva tragèdia en una comèdia de cinema americana. Si cal, hi posaré el remei. Em feu por. Mira que escric, narrador. Romeo estaba en la preciosa ciudad de Girona tomando un café en la estación de tren cuando de repente un tren descarrilló y fue a estrellarse contra... ¡No, Romeo, no! ¡Tengo avanzado! Vale, si ho voleu. Bé, era una frase feta. Tu mateix, Romeo, perquè has implicat mort o encarrego a Romeo. Sí, ja. Narrador! Y así fue como Julieta se tomó la poción que la hacía parecer muerta mientras los amigos de Romeo la avisaron de lo ocurrido sin saber que no era cierto que estaba muerta. Però sí que ho sabem. Això no està bé. Tragedy, tragedy, silence. Escolta, Romeo, Romeo, això no és el que sembla. Què dius? No t'entenc. És que no puc parlar més clar perquè Shakespeare ens vigila. On és? Si el trobo, el mataré. No sé si podrà seguir és l'autor de l'obra. I què? Escolta, Julieta no està morta. Què dius? Però s'estic veient. No és el que sembla. T'ha pillat, metge! T'ha pillat! Deixi matar, Romeo! Un altre cop el que toma. Però és tan elegant. Jo sóc l'autor d'aquesta obra. La vostra vida, tots sou uns personatges meus. Jo us he creat. I un xurro, aquí mano jo. Jo. Et mataré, Shakespeare! Què has fet amb la meva Julieta? Quin nom és impulsiu. Tu no mataràs a ningú perquè jo t'he creat. Encara et salvaràs si fas que Julieta desperti. Despertaré, Julieta, ni pensar-ho. Abans has de morir tu, que no veus que està morta. Però d'on ha sortit aquest paio? Està boig. No t'hi fiquis, és perillós. És superdolent. Super, super. Mola ser dolent. Acabaré amb tu. Qui ets? Deixeu-me a mi, deixeu-me a mi, que me'l carrer amb les meves pròpies mans. Narrador, ràpid!
y de golpe un escape de gas provocó una explosión que acabó... S'ha acabat aquesta tonteria. Un menys, qui va ara? Què et sembla, jo? Et serveixo? Qui m'has disparat? Qui ha estat? Acabaré amb ell! Jo, ha estat jo. I recorda, aquí mano jo. Però què has fet? Ell volia que es casi amb mi. No et casaràs amb la meva Julieta. Amb això tens raó. Què vols dir? Que no puc casar-me, aquí estic casat. Ens van casar fa uns dies. El Lorenzo, tu ho vas fer. Què? Com? Ah, qui m'ha disparat? Jo, no oblidis que aquí mano jo. Estic fart de tu. Sobreestimat. Que no em diguis sobreestimat. Que algú m'ajudi, crec que em mano. Vols que t'ajudi jo? No, tu no, millor paris. És mort. Ostres, que acaba per torret. Mort, toca morir-se, no? Sí! Però què és això? A on estic? Al teu llit de morta. Romeu. Julieta. No pensava que això acabaria així. Crec que em moro. Ets un escriptor lamentable. Sembla escrivint de morts i baralles. Algun dia se'l recordarà com un gran escriptor. No ho crec. I que serveixi aquesta història perquè les dues famílies es reconcilin, doneu-vos la mà aquí davant de tots. Vingui la mà, vingui la mà. I que mai més el motor d'aquesta ciutat sigui l'odi, la ingratitud i la ceguesa d'esperit. Deixem que aquests joves amants prossegueixin la seva vida junts i donin morts nets als seus avis. Superfort! Ja no hi haurà més baralles? No, ja no. Ni una petita? No. Gràcies al públic per haver escoltat aquests actors i actrius que s'han rebrat contra el seu autor. Sí, moltes gràcies per la paciència, que no era una història fàcil. I ara aneu-vos a casa i estimeu-vos tant com ja estimo en Romeu.